Bon dia, des del cau de les Raboses. Així estem pastant el panet de la farina que vaig estar molt l'altre dia amb el molinet i que després vaig refinar un poc tot el gra que no podia fer el molinet. I vaig passar per la pedra que ara després, si de cas, us ho ensenyaré. El cas que han eixit, la pasteta esta, 200 grams, 200 i un poc més, i anem a fer un panet amb eixa farina. I en fi, i no la tastareu, jo sí. Ja us diré si està bona o què, ja veure què ix d'ahir. Ara està pastant per a deixar-la que reposi, es faça bona. I això. En fi. Vaig les mans d'ahir. I ara seguirem. Seguim un poc més ahir. Després en tindre la forma del panet i deixar-la per a que es faça bona, us ho mostraré. Ara ho talle i ja seguim després. Va, ànim i avall. Bé, i mentre estan ahí pegant-li pastant, mireu, anem a emprendre també conserva de tomaca. Justament demà farà un any de la nova trajectòria del canal, la primera temporada. Si tinc la mola que utilitzo per a fer la farina que us he comentat abans. Veu la pedra ahí, es posa per dalt, així estan les maniveles per anar rodant la mola i per allà, per l'aixeta, ix tot i en pa, ja que jo he estat ahir provant-la. Bé, doncs el que estava comentant-vos de demà farà un any de la nova trajectòria del canal. Home, tingueu en compte que això forma part més d'un projecte molt més gran que està vinculat al blog, Reflexions des del racó, el blog Spot que ho teniu ahí, podeu entrar-hi tota la història, vinculat a l'antropologia lingüística, vinculat a la divulgació, publicació de llibres, a l'ensenyament, en fi, un poc a la divulgació. Mireu, un banano per allà baix. I què vull dir amb això? Doncs que ara, a partir de la segona temporada, que entrarà en vigor a partir de la setmana que ve, totes les maneres, demà n'hi ha la segona publicació, segon certamen, segon concurs de tast de tomàquets, de tomàquet fregida, de dolç de tomàquet o tomàquet en dolç, en fi, allà en Alfafara, el col·lectiu de l'associació Arrea, i si puc ho enregistraria en directe demà. No ho sé, ja veurem, però en principi si demà jo almenys sí que podria fer el document gràfic, però en fi, ja veurem. El que estic comentant tot això és el que estic dient-vos, no? Que començarà la segona temporada i per tant, bueno, primer que res abans de continuar, vull dir, vos dono moltíssimes les gràcies a tots els subscriptors, ahir 60 subscriptors, està molt bé, tenint en compte que això, que vull dir, que jo no faig com aquesta gent que intenta viure d'això, subscriviu a no sé quant i tal, però alguna cosa haureu vist interessant que haureu decidit de subscriure i per tant això sempre és molt interessant. Faig un apunt, però mireu, aquesta tomaqueta d'ahir, això es diu la rosa d'Alfafara, perquè vegeu. Bé, i hòstia, ja tenint en compte, ja vos diré això, ja veureu els tomacots, que és el curt, el vídeo del curt. Mireu un altre manano que està ahí rellepant-se perquè acaba de mamar i de menjar, jo què sé, si és que té fred, que posa el solet ahí, veureu el tomacots que tinc ahí en la nevera. Mireu, no ho veuré ahir, però n'han eixit 3 més. Crec que em pot eixir algun més, ja veurem, però passaré una tomaca d'aquestes a l'associació Arrea, perquè en traguen la llavoreta. Ja està, espera un segon, espera, ensenya-me-ho. Mireu, així ha quedat tot el panet, ahí redonet, en la seva creu enmig, Gloria in excelsis Deo, i ara a deixar-lo que es faça bona. Vale, doncs, que estava dient-vos. Per tant, la segona temporada que començarem, com que el que és el cicle anual, d'acord? El cicle anual és meteorològic, en el camp, tota l'horta que heu vist, més bé, més mal, també la vinya, per exemple, així no ho veureu bé perquè no es veurà bé, però també volia explicar-vos
Això és el valencí negre, que no es veurà, Ara un raïm que es veig per ahir. Valencí negre, i el valencí blanc, i això és el moscatell italià, és més fi que el moscatell el romà. Tinc l'Aledo, tinc allà, i després hi ha la vinyeta per a fer vi. El valencí blanc que he comentat, també l'Alfonso Lavall. Vull dir, ja... Igual el faig ja, però més endavant, abans de... Bueno, jo estic collint-lo, però bé. El que estava comentant. Per tant, en aquesta segona temporada que començarem, oficialment serà demà, però com rematarem l'esdeveniment d'Arreba, doncs això. Això, ja no posaré, ja no penjaré tants vídeos totes les setmanes. Igual, l'agrofartera des diumenge sí, mireu quines pilotes, i això me lo guardaré per a llavor, per a l'any que ve. El que estava comentant-vos, igual l'agrofartera des diumenge sí, perquè sempre és interessant ahir la tonteria i tal, i no sé quantos, però després ja els vídeos setmanals o quan siga vinculats amb l'horta o coses així, no els penjaré, perquè ara quan jo començo a sembrar els alls, plantar les cebes, sembrar les faves, això ja és de l'any passat, enteneu? Vull dir, ja entrem al cicle anual de la planta, del llaurador, del llauro, enteneu? Per tant, vull dir, i aniré penjant ja menys vídeos i fer olives segurament sí, perquè un any quan van quedar sense oliva doncs no en van fer, però cosetes ja més puntuals, d'acord? Més puntuals que no hagin estat dins de la línia aquesta que us comentava del cicle anual de la planta o de l'arbre o el que siga. Això vull dir, si continueu subscrits de cine, jo ja vos dic que us estic profundament agraïts perquè us hi heu subscrit, però si no que diu, este és un matao que ja no posa res més, doncs ja està, ahí jo no diré res, ahí ja no, cadascú. Però el que estava comentant-vos, perquè ja a partir d'ara ja serà un poc repetitiu, d'acord? I com serà ja un poc repetitiu, doncs home, ho veig un poc, mira, un altre manano, ho veig un poc així, no?, de dir, tornar-ho a penjar, a no ser que hi hagués alguna novetat o coses així, doncs sí que us ho tindria en compte. Però amb l'assiduïtat que he estat fent fins ara, doncs no, d'acord? Bé, després, bueno, amb aquesta reflexió final, després enganxarem de nou amb això, amb el pa veure, però ara ja, així, ma mare i jo anem a tirar-li amb la tomaca i si estic xerrant, no ho faig. Veus? Jo xerrant, ella s'ha pastat un pa, està deixant ahir que faci la pasta bona i ja s'ha agarrat ahir a fer la conserva. Veieu, això ja és igual que com l'any passat, per això vos ho comento. En fi, després seguim. Anem avant, seguim ahir, ja tenim 4 potets per a la tomaca, per a bullir-la, mireu això, totes les pells, tot això ho tirarem al compost, allà darrere, que després vos ho mostraré, que el tinc fet, abans d'omplir això, i les 4 que queden. Setmana que ve en farem més, però ara avui és el que hi ha. Ara va, seguim. Que es faci un poc més. Mira, mireu com està inflant, uns 225 grams, una cosa així, mireu el panó que està eixint. Espera, que després us ho mostraré. Farem dos. Seguim, Mireu on tinc el compost, on faig el compost. Entre dos arbres, l'ametler i la cerolera, que està carregadeta, més no poder. I què són? Són uns taulons, per així, hi passa l'aire, allà està tota la brossa, i això, i tapaeta i tot, per a que vaig fent. Ara vos ho mostraré destapat, perquè vaig a tirar-li ahir totes les pells de les tomaques. I això, anem fent compost. Veieu per ahir també, ara vos ho mostraré. Veieu? Mira, ja ho ha destapat, ahir, en els palets, així corre l'aire, i tot això ja està en progrés d'això, de fer el compost. Ara em falta una mà, però bueno, ho tiraré ahir, i ho veu tot. Tinc el sol ahir. I ja està,
campem per allà, campem per ahí, veiem, propietats i tal, campem per ahí, i ja el temps i tot, anar tirant-li aigua i tota la història, doncs, d'ací 3 o 4 mesos, quan siga, tindríem terra bona. Bo, a després continuem. Vale, ja veieu, així també continuem fent, han eixit 6 pots grans, però això és de... i un xicotet que ja no veig però que estarà per ahí, i bo, per a ser el primer dia de conservar, 6 potets i mig, està molt bé, setmana que en farem més, i això ja a bullir, quan acabi de bullir bé, en mitja horeta, sí, en la botella, butano i això, en mitja horeta ja estarà bo i es deixa refredar, i ja guardar-los i en pau. O sigui que encara en tenim de l'any passat que encara no se l'hem acabat, això està bé, que sobre. Està bé que sobre. Bé, després us mostre la segona pastada del panet, que està inflant que el Déu. Alabant, tio, seguim, oh yeah! Hola, va, que anem ahí a pastar per segona vegada el panet, que havia inflat bé, sí, inflat. I de ja serà posar-lo al forn, no és això? No ho fes bo. Posa un poc de farina ahí damunt perquè no s'apegui ahí en el... Espera, Déu... Entens? Deixa, ja que estem... Deixa que estic fent jo les proves, a veure... És este. Això ho pillaré pessic. Això és el que estic... No sent... l'oloreta? No, però no fa mal, eh? I com té el tocar, com el té? Bo. És bo, mira. I integral serà, no? I blanc no és, això no farina blanca, ja recordeu que no... Té el seu segó i això. Posa cagar. En fi, o sigui que... Ara, fins que no estiga este bo, no es posa allí. Si no, no està bé. L'altra volta el van posar i encara no estava ell bo. Ja no deixem que faci bo. Clar! Ara, deixem ahí.